això. Què? Víctor! Purpurina. Oye, Víctor. Ponte la foto, Però qui és el Messias? El Redentor, que havia de venir a redimir els homes. El fill de Déu, entens? Sí, home, no siguis gripau. Porti nostre senyor. Penses que no ho entenc? Doncs veureu que els profetes i els sacerdots anaven predicant ja feia temps que
que vindria el Messies en forma d'home com nosaltres. I el dimoni, entre tant que feia? El dimoni no feia més que patada d'ell, de tanta quimera que tenia. Ja veia bé prou que venir el fill de Déu entre els homes i restaria totes les ànimes. I ell es quedaria sense. Sense què? Sense ànimes, home. Aleshores esdevingué que un sant matrimoni que es deien Joaquim i Anna, que vivien en una santa casa de Natzaret, tenien una filla més formosa, què dic formosa? Era, com us ho diré, com el cel i com el sol i com totes les estrelles juntes, que brillessin a no poder més amb els seus ulls. Renoi! I era de tal manera piadosa que no feia més que rezar. I tan modesta i senzilla que ella era la que menys es creia que Nostre Senyor l'haguera escollit de les dones. Quina quimera que li devia tenir el dimoni, no fa? Ui, si n'hi tenia. No et diré més que sempre, de nit i de dia, anava pels voltants de casa seva, amb una cara de malvat i amb una espatlla Ai, quin por! Per un dimoni tens por? Aquí l'espero. Doncs ella no en tenia gens de por, perquè era bona minyona. I s'esdevingué que es va dir que havia de contraure espòs. I no sabent qui seria tan sant i tan bo per endur-se cosa tan tranquil·la, per obra de miracle va florir la vara del Sant José de Natzaret, que es deia de nom Josep. I això volia dir que ell era l'escollit pel cel per a ser l'espòs de Maria. Doncs veureu, un dia, estant Maria en oració, se li aparegué un àngel i... Vull dir-vos que en el fons d'aquest gran espectacle, en tants actes, tants quadres i tanta faramalla, no s'ha mogut de les escales de la Seu a la Diada de Santa Cruz. Ai, quina por que tinc! Jo vull tornar a casa! No siguis tan rondinaire, home. Ben prou que el trobarem al camí, si Déu vol. Quin por tan tenebros, jo tinc por! Allò! On em veus, allò? Allò que es va llogar! Jo no veig res que es bellugui. Com no siguis tu mateix, que estàs tremolant com una fulla. Vols dir que allò no és un lloc? No, home, no, tot el que més és una sargantana. Sí, més i broma. Jo estic que d'aquí no en sortirem mai més. Ni mai que t'hagués cregut que encara seríem a la masia, a la vora del I foc. dormint com una marmota. Més valdria, mentre que ara, per la teva tafaneria, no és com ens hem de veure. Aquí, perdents enmig del bosc, sense saber on anem ni com ens sortirem. No siguis ni pau, home. Mira, el primer pas és que passi, li demanem el camí i llestos. Sí, pots ben riure. No sents quina ferum de sofre? Això mateix estava pensant. Que no m'alluquets. Tornem-se'n, que jo em temo alguna desgràcia. Si ho dius tu, tornem-se'n. Ves com ho faig jo ara per trobar el camí de tornar-nos. Ai, la mare! Ara sí que l'hem fet a tots.
Sancho va haver de morir davant. O qui sap si me'n esperar algun No barregis així, home. Ai, un fantasma! No, que és un senyor. Calla, que li demanarem si ens vol mirar. I és que així s'estorba l'actitud del meu cos. Ah, vaja, és l'amo del tros. És aquest, que està més esperat que un gafarró novell. Qui sou? I on anem? Ja veurà. Respon de pressa! Ui, quin geni tan endiestrat. No s'enfadi, home, per tan poca cosa. La ràbia se m'emporta. Cuita, respon! Qui sou? Som els vailets del Mastorrat. Jo on és? Miri, no es pot equivocar. Sap a quan prové? Doncs giri a mà dreta i tiri amunt. Després agafa el corrent de la belluga, puja per la costa del mig... Cap del roc descantallat! Miserable, que et burles de mi! Burlar-me de vos? Déu me'n guarda! Cap de carbó sense nosaltres! Guarda de confiar en nom en la presència i no vol que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia! Perquè he dit Déu me'n guarda! No sé què més us fa que parli de Déu. Ja prou mofes! I ara digues, a on aneu? Anem més ben dit. Anàvem a Natzaret de Judea per veure els pastors i llogar-nos de rabadans. I això amb quin intent? No el facis enfadar, eh? Amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'ha jurat damunt la terra. Aquells galloques vinculats, també sabeu això vosaltres? No, la nostra discosta és segura. Veus? Ja t'has fet enfadar! No l'entenc aquest home, per mi que ha begut un xiquet massa. Damnació, serà cert, serà veritat que el cel ens vol aixafar i avergonyir-nos més encara. Però què fa ara? Mira, sembla que compta les mosques que passin. I el Lucifer encara no tornat. La ràbia se m'emporta. Si les noves que ella m'endurà em confirmen aquesta certitud terrible, serà el cel, la terra i tot el creat el brou poderós de la meva ira. No sents més furto de sofre? Deu gastar vistos de cinc. Totes les meves forces seran com un sol home si no profetitzat es compleix. Ara em sembla que és aquí. De la verda. No em vinguis amb compliments, la paciència se m'acaba. Digues, què hi ha? Què és veritat? No sé pas com començar. Encara que un Montserrat tremola, el pensar que una dona sola ens pugui humiliar. Què dius? Doncs és cert el que van predir els profetes. Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. Aquesta passarà com a d'altres profecies. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Més compte, com pot ser això? Potser hi ha esperança encara. Jo ara ja he tingut revelació. Ja la donzella triada. És tan santa i és tan bella, mai cap altra donzella amb ella serà igual. Oh, tota la meva ràbia es congria amb l'ulló l'instant aquest. Com se diu ella? Maria! I d'on és? De Natzaret! Condemnació! En sentir això, el meu furor s'exalta i tota la ràbia em salta per declarar guerra nova. No esperava menys de tu. Tota la terra crida que és qüestió de mort o vida i que hem de lluitar com ningú. Quan neixi l'infant, aquesta verge triada, si la guerra no és guanyada, ja ens poden portar l'encant. Serem com un trastovell, que la gent sols fa riure. Ara, jo viu fent una base amb un contell. Vull regnar com he regnat
entre els homes de la terra, per tot encendre la guerra, l'odi, la malvestada. Com em plau de sentir la teva paraula empenta. Han volgut donar una empenta i s'hauran d'empenedir. Així que, si els tirants de l'infern rompen la viga, ja pots tancar la botiga, per falta de parroquians. Vull guanyar i guanyaré. El cel d'un poder no està. Volen aixafar el cap i alt com mai. Molt ben dit! Però què veig? Què veus, ara? Però per qui són aquests dos mitjons? Ai, a veure si que estem col. Mira, Rovelló, que ets. Props partits. I tens raó. Ja no n'havia oblidat. Tots ho hauran escoltat. Ai, Lluquei, Rovelló. Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cor. Vinga, atanseu-vos tots dos. No es molesti, pot parlar, Esteu-vos tots seguit. Si no voleu que us aixafi, us rebenti, us esclafi, com si fóssiu dos mosquits. Ai, jo em moriré de por. Fes com jo, fes del valent. Que em crida Insolent! com em deia? Vostre càstig serà etern. Puig mentre anàvem parlant, restau escoltant els propòsits de l'infern. Dispensi, però això no sé. Com s'entén? És que sóc sord i, esclar, de res me n'he enterat. Així doncs deixa parella. Aquest sofrirà el... No, tampoc hi sent. Té un cuc a cada orella. Bueno, prou de parlar. Vull dir... Et dic que callis de Ho seguir. veus? No el sento. I tant com crida, Lucifer, fes un planar del moller de la caldera. Ai, quina ficant d'esperar. Fregits com el bacallà. La fil haurà sonat d'emprendre la gran batalla. I si el meu poder no falla, tindrà el món engrafat. Comenci doncs la guerra contra el poder etern. Veniu, fúries de l'infern! S'estén la terra!
Molt complagut he escoltat vostra cançó. Ja he conegut pel to vostre gènic fi estúpid. Cel corrents hem de capgirar aquestes ordres fatals. Ara poden avançar els 7 pecats capitals. Això, oh, Satanàs, i em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el superviós que l'home poso l'escull de la supèrbia i l'orgull que li perd ànima i cos. Jo sóc la ira i el poder sobre l'home no té igual. La ira, l'arma del punyal de matar, fa trobar plaer. Molt bé. Jo sóc el diable Golú i amb la meva temptació no es poden comptar. Oh no, els homes que sóc. Molt ben dit. Jo amb la pesa faig tornar l'home vil i menyspreable i el ric torno miserable i el bo faig bo per cremar. Molt bé. Jo encenc a la carn mortal els desitjos dels trompons, desvelo les passions i sóc el que faig volar. Aquest és el que ens agrada. Sense ser aparatós ni mostrar molta feresa, jo vaig filtrant la peresa que torna l'home viciós. Jo, penguin malícia, sols una moneda d'or, de l'home vaig néixer el cor, el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran. N'estic segur. Fins ara mai ningú les pogué posar a l'esclor. Si és cert, com van dient, que el món durant aquests dies, que aquest esperat Messies té poder omnipotent, no ha de fer més que entaular la batalla de seguida, que amb la tropa decidida estic segur de guanyar. Guerra! Molt bé! Els pecats capitals és dels que més me'n refio. Aneu i feu treball bo puig que em convé. Ja ho sabeu, per cada ànima que em porteu farà guanyar un galó. L'altre soleiner, aquesta és la vostra ensenya. Com més gros el foc, més llenya. Sigueu actius i feiners. Poc hem de revivar de nostres fondes calderes i encendre bé les calleres per poder-lo arrengar. Sense treva ni repòs ha de ser la nostra guerra i hem de fer esclatar la terra el nostre pas pauró. Fins del mal, que pel mal ens llançàrem de la glòria, que hi hagi sempre memòria del nostre poder infernal. Ja que el cel ens vol aixafar aquest son anel, declarem la guerra al cel, ara sempre i cada dia. Contra tot es complirem! Atureu-vos, insensats! Oi, quin àngel tan formós! Con ràbia, veure'm un foc davant dels subordinats. Prou blasfèmies i heretgies, miserable criatura, que amb les teves gosadies tu cantava voldries a la donzella més pura. Però res podràs, perquè Déu vol que es vagi atansant el dia en què l'amor per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Sa fulgència allibertadora no podràs pas suportar, que sempre, en eixir l'aurora, la nit esparedora de vindre a enfonsar. Torna tan dolç el prevoltat des cavernes impures, esbravar el teu afront, que ja el redemptor ve món, a salvar ses criatures. Noi, que l'ha deixat pensiu. Deu ser aquest senyor. Ràbia em batega el cor al veure'm aquí ajupit. La presència m'aclapara, més quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí i l'hauràs de pagar cara. Tes manyes i els infernals podràs posar-les en joc, més no arribarà el teu foc, els designis eternals. Déu, senyor, compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus us duran pel camí. Vaja, que no sigui res, Si
per cas us cou massa, us hi poseu paper d'estrassa que diuen que va molt bé. Hagi d'aguantar aquests mots i humiliat d'aquesta manera. I amb l'oli de la caldera hi podreu fregir pebrats. Jo encara no sé ben bé si sóc viu o mort. No, ja t'ho diré jo. Ah, quin fa sí? Que n'has sentit? Doncs això vol dir que ets viu. Vaja, no facis mal. Ja ens ha anat de ben prim, ja. Pots donar les gràcies a aquell guerrer tan amistós i tan bo. Tota la vida li estaré agraït. Perquè, doncs, si no arriba a ser per ell... Pres, si no arriba a ser per ell, a hores d'ara estaríem fent xup-xup a la paella. Està pensant i esgarripo. Has vist quina cara que feien tots? Ja has sentit si en deien de disbarat? Bé, jo no els entenia gaire perquè parlaven d'una manera... Era la por que no t'ho deixava entendre. El que m'ha quedat? Una gana? Ai, què veus? Ai, ara sí que ho he Què és el que veus? Ai, allò que t'amaga! Però què és el que veus? El llop! Amb una freda esquiva a besar-me! Allò vols dir? Sí que sembla una bestiola. Ai, sí que ho és! Ja m'ha agradat! Espera, home, que veurem el que és. Ai, ja s'ha tirat damunt! Però no sents que és un as, eh? Un asa? Oi, que jo soc una putassa! Mira't el rovelló. Que xumllada! Quina mala estona m'ha fet passar! Déu us guard. Déu, Calla, com ho ha fet anar, això? anche che puc saber. Voldríem saber si anem bé per anar a Natzaret. Nazaret? Sí. Sí. Que potser hi aneu vos? Sí. No. Que les han tres, tu? Sembla que ha dit que sí, que no? M'explicaré. Això ja ho veurem. Ja haig d'anar, però haig d'aturar-me a... Ai, ara sí que ho és! No, home, no. És el senyor. Com que feia Un hostal. Vaja, ja ho entenc. Hi heu d'anar. Però us heu d'aturar un hostal, no és això? Feliç de vos que us podeu d'aturar en un hostal. Calla, que potser ens convidarà. Sí, en Rovelló té raó. Feliç de vos que us podeu d'aturar un hostal, perquè nosaltres, sabeu, encara no hem... Enteneu? Ja entenc. Doncs no ho sembla. Sí, és allò que quan no s'ha esmorzat la gana empaita. Això. La gana empaita. Ja entenc. No, gràcies, no caldria, si no això seria abusat. No entenc. Convidar-nos a tots dos, això seria massa, gràcies. Sí, no us convido pas. Vaja, no hi ha manera, dissimulem. Que tingueu un bon viatge i que arribeu content enlloc. Ja ho crec que arribaré content. Com que vaig a conèixer la meva promesa, que és una bona mossa. Vull dir que m'han dit que és una bona mossa. Que no la coneixeu. Com que ha dit lluny. Vaja, doncs que sigui l'enhorabona. Per cert, com us dieu? Jeremiaco. Gràcies a Déu. Bé, prou que li ha costat arrencar. Adéu-siau. Adéu. Seguim el set en trobo ara. Diuen que Maria és la donzella més formosa de tota la Galilea. Ja ho crec, i la més santa. Doncs com us deia, tots els barons padrins de la Nissaga de Davina estan cridats al temple pel gran sacerdot. I allí mateix s'escolliran. Anem-hi doncs, que no facin tard. I aquest Jeremies que no ve. Aquests dos també hi deuen anar. Sí, es veu ben que són forasters. Un d'aquests deu ser el Jeremies. De segur que és aquell tan escaient. Ai, sí, no en tinc pas cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent? I ara, què diu aquesta dona? No t'escaparàs. M'has fet esperar massa. I ara també te'n voldries anar al temple, a veure si series l'escollit. Però que se'n patolla aquesta dona. Vaja, deixeu-me anar que jo no us conec. No em coneixes, ja ho sabia. Però allò pactat és pactat. En Japó em va dir que t'havia parlat de mi.
que tu estaves conforme amb tot i que venies per casar-te. Casar-me jo? Aquesta dona desvariesa. Ja t'ho tornaré a dir. Jo tinc 10 caps de bestiar gros, una casa i 2 filles. Això no entenc cap. Amb aquesta cara de pebrats i tomàquets, ni per tot l'or del món. Ai, que falsos que sou els homes. I això que m'havien dit que com tu, Jeremies, no hi havia. Jeracom? Heu dit Jeremies? Ara ho entenc. Mireu, bona dona, jo no sóc en Jeremies, però no trigarà gaire a venir. Casualment l'hem trobat pel camí, però ha hagut de deturar-se un hostal, oi, Rovelló? És un que no convida i fa embuts. L'heu vist? I com és? És un bon mosso. És més gros que no pas jo, anava del Donasa i és tartamut. L'asa! No, en Jeremies. Ai, tartamut i tot. No, quina cosa casoli que hi ha per aquí. A ser així, ja us en podeu anar fent allà. A què fèiem, Gemma? Com? No sabeu la nova? Avui s'ha de casar la filla de Joaquim i Anna, és la més vella del món. I per tal de donar-li un marit com cal a la seva santedat, el sacerdot reuneix a tots els patrons de la comarca per veure si s'ha l'esperit de Déu. Anem a veure un Rovelló. Anem-hi, Joquet! Ens voleu? Veniu, sisplau, però no vins a veure uns que només el del llinatge de David hi són convidats. Vaja, adeu-siau, i que us vagi bé amb en Jeremies, Pobre tartamut. Del real llinatge de David, aquí us trobeu. En aquest temple entreu que de Déu és gran estat. Ja podeu avançar. Vosaltres vull dir a plaer. Sou provinent de Judà. Soc Josep de Nazaret. Tot i ser de Sant Real, soc humil de professió i no crec que pugui jo aspirar a un lloc sagrada. La revelació no ha dit que tan sols els potentats hagin de ser els cridats, sinó els de la sang de David. Atanseu-vos i flectant vostres genolls,
Adéu al seu vostre espòs i li demaneu que us inspiri en aquesta dignitat. Per als designis més alts, Déu ha volgut vostra unió. Els segles donaran raó d'aquests moments. Obre'ns el teu cor, perquè
de mi com a d'empastar, perquè heu de saber que el meu pecat és molt terrible i l'hora s'atansa que el càstig haurà de meu. Deuen ser manies que la malaltia et dona. A vegades, un home es fa calòries. Ni mania ni calòries, massa cert que si ho sabéssiu. Doncs per què no ho comptes? Escolteu, veniu. Us recordeu l'any passat de les primeres nevades que vaig deixar el lloc per aquestes muntanyes? Massa que me n'en recordo. Doncs jo no sé quins pecats havia fet, que cada nit, al anar a tancar el ramat a la freda, em trobava amb la cal de vella. I això avui, demà passada, que veia que això duria la meva ruïna. No sé què em va passar pel cap, sabeu? Estava desesperat, em veia perdut, empobrit, anant a cantar. No sé d'on em vingui el pensament. Un matí, al donar-me compte que allò hi havia fet el robatori de cada dia, vaig exclamar donant un cop de peu a terra. L'ànima donaria per la pell d'aquell lladre d'allò. Encara no acabo de dir-ho. Es fa un terratrèmol als meus peus. I surt, com si la terra l'escopís de ses entranyes, una ombra en forma d'home que em diu: aquí tens la pell d'allò, la teva ànima és meva. Jo no sé què em va passar. Sol sé que em vaig posar a tremolar fins que l'ombra em digué: d'aquí un any just, a aquest mateix lloc i a aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te. Pobres ets, Des d'aleshores no he sabut què repòs ni alegria. A totes hores de vida i de nit enfugir amb les orelles aquelles paraules terribles i veure que has de deixar sola d'aquest món aquesta pobra filla teva. El dia que s'atansa i res us podrà destorbar. Pobre pare meu, desgraciada de mi. No llàstima. Escolteu, José, en quin dia que ho vam fer-me? No t'emboliquis, que és tan dimoniat. El desembre era i el desembre serà. El dia 24 res de migdia. I vos, José, no n'esteu penedit d'haver donat l'ànima al dimoni? Penedit i vergonyit que no gosa ni mirar la llum del dia. Pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo us dic que el salvaré. Ho dius per animar-me. Amb el lloguet, pots ben treure. Jo n'he jugat per remenar, amb la voluntat de xerir. Fareu posar el remei, mestressa. Jo t'ho agraeixo, Ramadà, però no hi ha remei per mi. Qui sap, pare? Potser Déu parla amb Déu d'aquest jardí minyó. Sentit! M'ha dit gentil minyó. Mira, si no fos per la pena del seu pare, li diria gerricó de mel ensucrada. Deixeu-me per mi aquest vellut. Jo us estimo la bona voluntat, però tot serà inútil. Salva el meu pare, salva'l. I has vist com camina? Si sembla que no toqui de peus a terra. Finats el dimoni, que me la fa plorar. Salut, pastor. Foraster. Jo mai no he vist pastor semblant. Perdut per aquestes muntanyes, buscant una casa que partia de caure. I quina casa busqueu? La casa d'un anomenat Josep que fa poc que s'ha casat. No li digueu, mestressa. Què entraràs? No crec pas que hi hagi cap mal en donar les senyes d'una casa. És que la mestressa no ho sap. I tu que ho saps, Jo sí. doncs digue-m'ho. No em dóna la gana. No n'ho va fer res de la casa de Josep. És que potser també li voldríeu comprar l'ànima. Acabem. Vols dir-me on és la casa de Josep? I un altre dia us haureu de vestir millor, perquè per aquí darrere us surt la veta dels calçotets. Acabaràs de bufar-te de mi? Jo tinc por, Lloquet. Fugim, no li encenguis més la sang. Doncs per què ve aquí dient que és un pastor? Sí que ho soc. Doncs deveu estudiar per Llancardaix o per Sargantana, perquè fins ara de pastors amb cua no n'havia vist mai. Llamp de l'infern. Ja n'hi ha prou. Hi ha prou mofes. Digueu-me un altre de seguida a on s'han amagat aquells que venien amb nosaltres del temple. Qui voleu dir? Els nubis, que són de viatge, Hi ha prou de tanta insolència.
Ja veurem si callaràs. La sort sembla que t'empara. El meu poder és prou gran per confondre'ls tots alhora i deixar-nos aixafats. Per provar-te manava l'adreça d'aquesta casa, més no em cal pas. Que amb la mirada profunda, sense esforç pot penetrar el cor mateix de la terra com en el segó dels mars. Té molta terra, l'Havana. Eixa casa a les ruïnes prompte vostres ulls veuran i en son lloc una foguera no trigarà a flamejar. No comprenc la teva ràbia. És que t'ha fet algun mal la bona gent que aquí habita? Més mal ja no es pot fer pas. Potser ets confós, pues jo dubto que et puguin causar cap dany. En tota la Galilea no hi ha ningú més honrat. Ni ningú que pugui estar sin llum. Però si som dos sants. Podeu prendre'm sa defensa? Tots la prendrem. Xics i grans. No temeu la meva ira? És un papàs casat. Però qui ets tu que tant el parla? No ho has endevinat? Solament amb la fragància ja t'he conegut, Bergant. No entenc per res del que passa i si aquí ve t'has cridat. Tu, que ets gros i tan bomboso, digue-li que està desorbant. Que se'n vagi a un altre poble, que aquí tots són gent de pau. Burro! Una vegada com una castanya a l'instant, xulo! Miserable! Com que m'ha vist com un pet d'esclafar. Aparteu les criatures! Vaja, prou! Ja s'ha acabat. Podeu explicar-me tot això que treu nas? Veniu aquí a usar de guerra quan ningú us ha molestat i sense que ningú us conegui us voleu fer respectar com si fóssiu algun príncep o algun prefecte romà. No m'has conegut encara? Vols mon nom? Sí? Soc Satanàs! Covard, mon nom els espanta. No passa tots, Ara em cas miserable, el que no em color podrà. Sortiu de vostres tavernes! Allí, els esprits del mal! Vaya feina. Mengeu-me d'un cop els afremtes amb què el cel confondre en fou. Sembreu-me tota la terra amb el cato per l'or. Més abans, aquesta casa sigui abrandada pel foc fins que ni ruïnes i cendres quedin per cap racó. Quan la casa flamegi, agafeu en aquest tot i els llanceu enmig les cames com si fossin dos tions. Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu i la força, esclaus cel Satanàs. I aquí, als peus d'una donzella, t'has de veure humiliat. Trenqueu aquestes cadenes amb tenen afifermat. No són cadenes el que et lliguen, sinó els pes dels teus pecats. De Maria, esclaves d'ésser, que ella, amb sa gran potestat, sols el pes de sa petjada, el teu cap esclafarà. La confusió, la vergonya! Ai, ara ens ho farà pagar. Però si s'ha quedat més blanc que ministre. Antúnia Fonteixeta, dur me l'han de pagar, que la pau prou cara la rebel·lió, que encara em queden les ungles. Per poder l'estar a fora!
val l'hora en què sense fer remor puga corrompre l'ànima amb les meves tentacions. Aquest que sempre tant crida, fent venir amb son socor a l'àngel del bé aprofitable, ara sabrà discutir. Que vull que gota a gota li filtri dintre el cor l'esperit del mal i es torni més dolents un escurçó. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests bailets. És precís que aprofitant-lo, sense perdre temps del moment, inspireu-me a les obres malèfics pensaments. No podrem fer sos propòsits perquè el seu som és a ell. Comenci la vostra obra. Sigues luxuri el moviment. Làpida de jardí, cama, i es posa en el moment. Si vols, quan sigui vella, major, ja t'ajudaré. No facis deixar-me l'obra perquè ho faldries a Déu. Si voleu menjar, fins a buscar nous a la fusta de pedrers. Allí hi ha un xerró, preneu-lo, que no m'ho Si vols ser ric, el teu amo t'ha guardat els diners dintre la calaixera. Obre el calaix i ja són teus. Tu has vist que l'amo com gorda amb la fortuna que té, perquè tu has de ser tan pobre i a ell li sobren els diners. Treure és la millor feina. No vulguis treballar més, que et fa maquinejar massa i anar al llit si està molt bé. Llavors una vegada, que els que criden sempre guanyen i cridant la gent s'entén. No aplaudeixes bones obres perquè ho faldríeu a Déu. Crec que la victòria és nostra. Soc jo qui me la portaré, no podran pas resistir-me. Podeu dir que són meus, sou repentuts per l'enveja. No hi ha res com els diners. S'encerellen com un home. Ja veureu com seran meus. Sigui de l'una o de l'altra, la victòria nostra és. Déu us dona fortalesa. Exerciu-la i vencereu. Com els cavallers. Noi, quina son més pesada. M'he fet un tip de somiar. Veu si n'he somiat de cosa. Tu, Lluquet, a què no em devines que he somiat? Vaja, encara no. M'acaig. Si hagués estat cert el que he somiat, se m'ha presentat una taula plena de pollastres i llagostes que el cor se me n'anava. És perquè no podien ser de debò. El cert és que m'ha quedat una gana. Calla! Aquí deu ser aquest saló. I si sembla que és dret, una flaire de pernil·lipa del dia. Si sapigués de qui és, ves què hi fa aquí que parli amb baba quan jo tinc una fam que m'aixeca? Si em tragués una miqueta així, allò que no s'hi volegués gaire. Ningú no veu. Noi, que és tendre! Noi, que és bo! I quin pa més ben torrat! I que és gustós! Vaja, si en tragués una miqueta més, tampoc se coneixerà.
deia. Contra els candidats. Ara t'assembla? Rovelló, on ets? Per què rius així? M'he fet un tip de somiar. Somiat tantes coses. Fins he somiat amb la Isabel, la filla d'en Jetset. Era més bella que mai. Somreia d'una manera que n'hi havia per perdre el cap. I me'n recordo jo de tot el que he arribat a somiar. I tu, Rovelló, que també has dormit? Què et passa? Que no pots parlar? Que tens mal de casar? Sí que sembla que no tens mal de casar. Que això que et veia viure. Ara, què fas que t'esperes? Que no el coneixes? M'ha robat la Rosà! O nosaltres no, perquè dormíem. No, el vi... El vi també us han robat. Vis ningú? Jo no. I tu? Caram, quina boca tan plena que tens tu. És que té mal de queixal. Mal de queixal? Vol dir que és mal de queixal, això que tens? I t'ha agafat tot un cop? Vejam, ensenya'm el queixal. Que tens por que aquí el queixal a terra? Vols dir que no tens por que caigui una carcallada? Perquè jo de caure de callada. Vols dir que el que té a la boca és el meu avançat? Jo no he fet res. Mira. Això t'ha passat el mal de queixal? Oh, sí. És aquí baix. Que tinc una amiga molt calca. Però vaja, gràcies per l'interès. Espera, que hem de passar comptes amb tu. Comptes? No dic que apliquis, home, ja ho trobarem. No ho trobarem pas, perquè tu ja te l'has menjat. Per un esmorzar fas tantes històries? Ves, si a tu et ve una esmorzada més o menys. Tu que ets tan ric, que t'has casat amb una dona tan vella i que té tanta bestiar. Això sí que té raó, Papa, que si tu és tanta vella. Home, ja ho crec, serà una tomaquera bullida, que amb aquests colors tan escanyents que té la cara, sembla una magnífica tomaquera. Això, magnífica. Però tu t'has menjat el sac. És que em pensava que era meu. Com que el meu esmorzar també de per mi com el teu. Ja, és casual. Així, dona el teu i ja em pau. No què? No dius que el teu esmorzar és igual que el meu? Sí, però jo parlava de l'esmorzar d'un dia de quan era petit, que la meva mare em va fer la paipa al teu. Ara... No li facis res, Xavier. No, potser buscar bolet. Per si cas li fa falta un bon treball de tinter. Bromes d'aquestes. Isabel m'agrada a mi, no vull que ningú més li fiqui els ulls al damunt. No tinguis por, que ho digui la broma. Jo que guardo què? El treballs de rico de confitures. Què busques per aquí? Que et permetes anar bé per meu pare, que pateix molt present. Molt bé. Aquell mal de sempre, que el mossega i el mossega. El què? Allò del Timotí? Però no li vaig dir que no mereixem que pagui. Però ell no crec que pugui salvar-se d'aquest. No s'ho pot ben creure. Ara ja tinc pensada la que li faré i ja veuràs que riurem. Digues-m'ho, i així sabem tu, potser tindrà més confiança. És que és un secret que no es pot dir. I a mi? No et posis tan sentit, agafar-me meu. Mira, ja tens cap al riure per sota els mans. Bé voldria poder riure. No et vindràs, meu vol. Solament que ara per ara no puc dir a ningú com ho faré. Perquè les parets tenen orelles. Sempre pot haver un banyeta que escolti. Per aquí no cal, Miquel. Si vols, ja escolliré jo la targeta, que almenys faré alguna cosa que no estem aquí contemplant-ho. Deixa'l dir que és un toc sol. El que has de fer tu, no destorbar. No tinguis por, que ho deia la broma. Me n'haig d'anar, Miquel, que el pare em lleva sense. Ves, Salvador, ves. I digues-li que no passi més angúnies, que ho deixi tot per mi. Tu, Salvador, si no es fa massa, ja podries parlar.
pensar de tant en tant en aquest bon Ai, rebatat? sí, vols callar? Ara sempre ets polèmic, No hi ha pas cap mal en això que et demano. Però esclar, que no hi ha cap mal. Com que això que em demanes, ja ho fa. Ai, sí, ja ho faig. Què vols dir, que ja hi penses en mi? Ai, deixa la Polina. Que si penso, llençar el dia, el de la boda de Josep i Maria, no faig més que matar. De cert, Isabel, i com hi penses en mi? Això, alegria i les velles. Penso com si jo hagués estat una nit tan abril i tormentosa, una nit trista que estimulava que no s'hagués d'acabar mai. Com si de sobte hagués aparegut la llum del dia, història d'alegria, la llum del dia, història d'alegria, Quin bé dona de sentir. Ja ho crec. no et sap pas greu, Ves, Isabel, ves. I digues-li que no s'encaparri, que mentre jo sigui aquí no se la passa el dimoni que se li emporti l'ànima. És un moixonet d'allò més fi. Sí, però ja ho podríeu fer més dissimulat. Seràs un gripau. Aquí tenim en Joquet, sempre darrere aquest bon Joquet. No sé pas què us dona que us l'estimeu tant. Com que ens explica contes bonics i ens ensenya a ballar sardanes. Joquet, no el trobava enlloc. És que ens havíem quedat aquí adormits. Et porto una gran notícia. Oh, doncs si és bona, digues-la. És una sorpresa que et vol donar el jovent de batalla. Tots han vestit de l'estil de la seva terra i vindran a ballar aquelles danses tan boniques que tots reconeixen. Sí que és bona la notícia. Escolta, i aquelles velles germanes també vindran? No t'he dit que tots hi seran? Oh, doncs així deixa'm arreglar-me per fer-li goig. Mentre que ens esperem, ens podries acabar d'ensenyar aquests passos de sardana? Ho voleu, papa? Arreglareu-vos.
No, home, l'avi, és que no m'agrada el sabor. Doncs ets un desagraït, perquè avui venia amb molt bones intencions. Tu, amb bones intencions. Sí, que no saps el que et vull dir. El teu coratge m'admira i m'encanta. Tu ets un home, un veritable home. Jo ho sé que no sóc una dona. I és llàstima que amb les teves condicions i qualitats resignis a ser tan sols un senzill rabadà. Ja estic bé com estic. Perquè no saps el que et vull dir. Si em creguessis, series capdill de 1000 soldats que t'obeirien cegament. Podries anar d'una banda a l'altra més de pressa que el vent, apareixent i desapareixent quan tu volguessis, com en Superman. Tot això com valdria? Oh, la teva feina seria molt clara. Tu que tens l'amistat dels pastors, sols els hauries de fer entendre que tot això del Masies són falòrnies, que no cal que l'esperin el Masies, que amb el temps que fa que em parlen les profetes, ben crèduls seran encara els secrets. Au, vés-te'n d'aquí, mal esperit. Les teves promeses no em seduiran. Pensa-t'hi. És tot en va. No ho acceptes? Ai, I ho refuses? ja t'he dit que sí. Doncs si no vols per dret, serà per fora. Amenaça. Ara ho veuràs. Aquí Lucifer, aquí les fúries i tot l'infern en pes. No canta cridis! Ràbia! No acudir a la veu, perquè avui és un dels grans dies dels que segles de la fe. Ves-te a Satanàs i amaga't, que avui baixa agraviat, per anunciar la gran nova, que el misteri s'ha complert. Ofega la teva ràbia i amaguem-nos, tu i els teus, entremig de les tenebres, com el dragó de l'infern. Senyor, què és això que a mi em passa? Que m'imposa de joiós i m'imposa de joiós. El nom no s'abraça. Serà il·lusió o és certesa? Estic l'ànima sorpresa amb un dolç encantament. Un sant amor em comprèn pensant en la grandesa. Quan més d'amor m'arrepida, neix com una nova vida que m'avidarà sorgir. Em sento forta i defallida, com a magnífic exquis. Desà, Senyor, perdoneu-me, i amics pensers lliureu-me, que per m'emboler no l'estat. Pietat, Senyor, escolteu-me, amb la dolça humilitat. Salve, Verge Immaculada, del Senyor sou escollida, i entre totes beneïda, i entre totes alabada. Estrella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. En vostre cor, reina pia, com consell de natució, i germina la llavor, a la florir s'enfia. Per mare vostra triada, a cent castes sense igual, i en vostre si virginal, al fill de Déu hi estarà. Vostra esclava qui veieu, i s'enjoia no veir. Faci, Senyor mi, el que disposat a Déu. Al que tan gran tresor, sento en mi la santedat, que mon ànima portat a Sant Esclavitat. Si al Montserrat fes vingut, ja no és nostre Jaumí. Si el vestit en antic, el moblin per saber. Home, comença! El pastor ja havia que ella collia, i ella collia palos. Anava pensant que deia distret no veia, ja se li anava fent fos. I no sé com va ser, que va eixir-li una bruixa, que si li digué, escolteu això bé. Escolteu això bé, que no sé com va ser
sou vos? I la costa tan posada per dir que soc tan vellet. Som vells del Caragosco, però dos pastors ben cadells encara. No els hauríeu vist tot pujant. No m'havies conegut, Penso, Doncs si t'he pogut enganyar a tu, que ets tan maliciós i tan astut, aquest cop sí que n'estic segur que aquests mois pailets no ens coneixeran i els farem caure en els paranys. No et sembla, Lluci? Escolta, pel que veig encara no hem vingut. no, però no poden trigar. Que aquest matí hem de venir a fer llenya aquest bosc mateix. Aquest matí mateix estàs segur? Ben segur. És que no em puc entretenir massa perquè avui tinc un venciment. Aquí. Ah, ja no te me'n recordaves? L'ànima d'en Gerset, aquell vell pastor que es va obligar a entregar-me la seva ànima en el termini d'un any a canvi de la pell del llop. El termini acaba? Avui, a les 12 del migdia, una hora menos en Canàries. Perquè en un moment que ja hauria caducat el nostre dret i no podíem portar-nos l'ànima. Pastors, amaguem-nos! Res d'amagar-nos. Tu i jo figurarem dos pastors abans que estem enterrant un tresor. Ja veuràs com els farem caure en el parany el pecat de l'ambició. L'honra diable s'ha ficat aquest dimoni de xicot. Ja ens ha anomenat dues vegades. Calla, que els dos moriran. Escolteu! Què dimoni fan aquí jupits, aquests dos serenos? Veus, fill meu, aquí estaran ben enterrades les 5.000 unces d'or. Però no les toquis fins al dia de la meva mort, 5.000 unces d'or, diu? Déu-n'hi-do, una propina així. Que mai no se t'escapi de dir-ho a ningú que tenim tant d'or enterrat, perquè si se n'entira en Mascollell ens donarà una retallada que quedarem vients. No patim! Nois! Home, noi, 5.000 unces d'or. És tot una fortuna. Ficarà l'àmbit com un peix espasa. Més anem, fill meu, que com que sóc tan vellet, vaig amb molta pena a caminar. Espera, principé, que m'hi foto tu i amb tantes capes que ara no em puc aixecar. Espera't! No em toquis els cordons! Puja, senyor. Què? Que l'han lligat. No, pel cul no! Noi, quina ocasió. Això només passa un cop a la vida. Res em costaria ser ric. Només que ajupir-me i... No juguem, que aquests diners tenen amo i això fora robar-los. És a dir, robar-los no ho sé. De moment només seria que desenterrar-los. I això seria fer una bona obra. Ves què hi fan, aquí enterrades 5.000 unces d'or? Li farem que fossin morts. Au, va, no m'enganyeu,
d'oli i de gira-sol. Estem en crisi i no podem usar l'oliva. Si s'ho escapen no cobrarem. Vinga, a la una, Aquests són tan maleïts. a les dues, a les tres. Jesús! Corre, Romalló, que no toquen! A la una, I la finestra. a les dues, a les tres. Jesús! Hola, jo tinc el nom de Jesús. Cal profanar aquest nom horrible a les entranyes de l'infern. Torna a pronunciar aquest nom per tercera vegada. Estem ben fotuts. Abans no el pugui tornar a pronunciar, que rebenti la caldera amb el cosí, caigui com l'oli bullent damunt d'aquests maleïts veïns. Vinga, podem infernal! Ajudeu-me! A la una! A les dues! I a les tres! Aixeca pels desdiosa, Satanàs del teu acat, i fins entre les tenebres t'has de veure muntar, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Moltes esperances tenir. Déu és misericordiós, i en veure el vostre penediment i la vostra angoixa, tindrà compassió. El meu pecat és massa gros, que bé. Més gran és la seva misericòrdia. A més, ja veu sentir el que no estava recordant a la teva i ella segura que no va tenir, La Lluqueta és molt jove i tot ho veu de bon color. Però ja veu sentir el que deia el Japó del seu revelar, que és de la xerifi que té tant de cap. Passa, petita! Cap aquí, la Blanqueta! No sentiu, pare, és el Lluquet que té unes ovelles a pasturar. Potser no se'n recorda que avui és el dia. Ja ve, pare, ja ve. No sé què tenen amb aquestes ovelles que ni a cops de roca es volien escampar per la part. Ah, és el banyeta que ronda per aquí. Lluquet, que farà la romància. Sí que vas, que fa de bon sentir, Salvador. Avui és el dia i l'hora se dansa. No falta gaire per ser migdia. Ai, la bona jugada que se li espera. Digues, què cal fer? És molt senzill. Molt senzill. Ruto. Parla. Ja no som jo, la meva hora. I ara vos, us poseu aquí. Al costat de la barraca, sense que us vegi. Mireu. Amb aquesta llaga. De la Blanqueta m'he fet una barba com la vostra. Què? Hi assemblo? És un infant. Això ja m'ho direu abans d'una hora. Abans d'una hora, la meva condensació serà un fet. Això ja ho veurem. Ara vos exèrcit el poseu-vos. Que tan sols se us vegi el vestit, que no se us vegi la. I feu com quiró. I dins de l'or, et poses aquí, a la porta de la barra. I quan vingui el banyeta, el reps amb tota cortesia, com si res no passés. I el menja tu. I veuràs la bona jugada que seré. De pressa que vols. Surto per tot arreu. No
que em poguessis destorbar, et demano que no t'ho fort, que res et pugui despertar fins que el migdia hagi passat. Si no hi ha perill de ter vigilància. Abracadabra! Estem tots com una cabra. En ell buscava, on és? És dins que reposa. Si voleu, l'avisaré. Sí, crida el que l'haig de veure. I li diré que el demana. Digue-li que hi ha aquell amic seu que avui fa un any del Macalló. I vaig tot seguint. M'espero, nena. Tan tranquil que dormia i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes. No recordo bé, vejam, ta cara més coneguda. Aquests ulls i el nas... Em va recordant? No encara. Ai, espereu-vos. Ai, caram, jo diria que us conec i tant mateix... Quedem ja que l'hora del terme avança i se'm podria escapar. El terme? Sí, home, el terme d'aquell deute avui fa un any. Un deute? Doncs no recordo, perquè jo pago el comptat. No eres bastant romancer quan et vaig entregar la pell del llop que es menjava el bestiar del teu ramat. Ah, sí, ja recordo. Vull dir que vaig recordant. Si era un llop, així amb botes, amb un morro així com de pam, amb orelles, amb cua i tot, i ullals. Això mateix. També te n'anirà recordant que tu vares dir que l'ànima donaries... Cabal, que jo l'ànima donaria el que em pogués lliurar la pell del llop que es menjava les ovelles del meu ramat. I tu vas ser, si no m'erro... El que te la va portar. Sí, vas fer una bona obra. Noi, era un fracàs. Cada dia, nyam, a la terra, una ovella que empistràs. Doncs ara vinc. Ja m'ho suposo. Ara deus venir a cobrar, De cercar la teva ànima, que el foc ja l'està esperant. És foc de carbó d'alzina, de cop o d'electricitat. Del que em dóna la gana. Ja me n'estic estrenant massa de la paciència que estic gastant. Agreujar, era sols una pregunta sense intenció de fer mal. Si gastes carbó d'alzina, jo tinc un bosc bastant gran que te'l podria deixar barat. No vinc avui per comprar, sinó per arrossegar-te a dintre del foc eternal. Ara és el punt del migdia. D'aquí mig minut ja és tard. Sí, està molt bé, no m'hi oposo, però encara m'has de precisar qui busques perquè el teu nom no has pronunciat. Se'n va que t'escarrassis en fer-me per marcar, perquè encara que hagi passat l'hora del terme, com que ja t'ha clavat el punt, ja no te'n podràs escapar. Capo, jo et dic que qui busques. Ai, grillat, busco tu, prou pamplines. No falta un nom per acabar. Tu, Jatzel, és a qui busco. Jatzel? Noi, vas errat. Jo no sóc en Jatzel, ni ho sóc ni ho seré mai. I se'n va que la coneguis. Et conec de ja fa un any. Duies aquesta samarra i aquesta mateixa barba blanca. La barba i la barba blanca? Mira, és llarga la blanqueta, veus? Foc blancs! Listen, you can, miserable! Veniu amb tot de m'insultar! Aquesta me la pagaràs, però no cal que perdi temps.
Ara cal que cerqui en Murri i l'exercer. Au, s'amagat! No cal que et posin així, perquè si no m'erro, l'hora del terme ja ha passat. Tant és! Ens enseu i d'haver-se aquí presentat. Tu li has privat! Jo mentia! Digues més urbanitat! Dic que tu li has privat, perquè quan has d'arribar i has manat que dormís fons, i així és normal que no acudis a la teva cita. Si a dormir l'has obligat! Closques de cous clavades! Érem sencer, llamp de llamp! Noi, és una planxa que tothom li pot passar! Oh, ràbia! Veure-me xiulant! Una miqueta de tila! Adés! Apa! Adéu! I tan sols el pogut revenja. Més no es pot demanar. Isabeló! Isabeló! Què ha passat, paraules? El teu pare dol com un sant. El diable? El diable no se n'ha anat poc d'enfadar. Ara té la cua entre cames. Bé, que ho he sentit. Ho has sentit? Que m'he quedat escoltant darrere de la porta, tot ho he sentit i de tot m'he assabentat. Tafanyera! No et sap greu, Lucas, que no et sap greu que t'hagi escoltat? És que no m'escoltessis. Vull anar a la roba. I no sé per què em dius aquestes coses. Anem a despertar. Ja està tot arreglat, pare. I què heu de somiar? Gràcies, Déu meu, gràcies. Quin Lluquet, que no li dieu res. Vine als meus braços. Bona gana, Josep. Demana'm el que vulguis de tot el que jo tinc, la meva casa, el meu ramat de ser si ho vols, que l'alegria que tot el cor, val més que tot el que tinc jo. Mireu, ni la vostra casa em fa falta, ni el vostre ramat em cal. El que sí us demanaria és... Digues, que vull complaure. És un bocí. Què? Bocí de què? Un bocí de l'Isabeló. Que vols que m'esbocini? No de Montguard. Em demanes la mà. Oh, jo el bocí és el marit de l'Isabeló. Oh, això és voler ser meu gendre. Sí, d'acord. Vine als meus braços. Reparteixen abraçada, vejam si me'n toca una. Va, Isabeló! Mira, et presento a la meva promesa i al meu gendre. Vull dir, no, el meu sogre. Oh! Saps que has fet molta feina en tan poca estona. No la saps tota. He enganyat el dimoni i serà la cua entre cames. Però què diu? Aquesta sí que és bona. Vaig a criar tots els pastors per donar-los la bona nova. Pastors! Pastors! Veniu! Enfoquem les cases! Veniu, pastors! Veniu! Enfoquem les cases! Què passa? Però què passa? Encara no m'heu sentit? Em he cridat? Veu, el bon Ramadà m'ha salvat. Ja t'ho deia jo, ja et sé, que com en Lluquet no n'hi ha. I a més, de demanar la mà de la noia, jo l'he concedida de tot cor. L'enhorabona, que el teu parla tot seguit. Jo demano per ser padrí i pago tot el gasto. Jo pel pa. Què paga el pa? Jo pagaria el mig, però com que el Japó paga tot, no pago res. Doncs jo us convido a tots a casa meva a menjar coca i a beure un traguet de mistela per celebrar el compromís. I ara, per què no em tenen les unes a posar? Doncs encara una per l'examador. Tanto Yasminas y guapas, venga que hagan que cada vez que usan, una meva y sábado, va llegando en su grata, y a que parlar a tots, que las islas se mostran.
fort i de l'altre. Trobem ara aquí aquestes últimes cases. No us afeixiu així. Déu no ens abandonarà, encara que posi a prova la nostra fortalesa. Jo, per l'amor de Déu, que ens podríeu donar acolliment per aquesta nit. Treu a l'Osval. Ja hi hem anat, i no ens poden rebre. I clarament, Escolteu, un mot encara. Si almenys pogués donar acolliment a la meva esposa, la fatiga la rendeix, i en té tanta menester en son estat. Aneu a nom de Déu. Tampoc. Que podríeu donar acolliment per l'amor de Déu. Fora, fora, pirulaire! Senyor, el cor se'm trenca. Maria, esposa meva, tampoc aquí. Per què us afligiu? Déu no ens abandonarà, encara que posi a prova la nostra fortalesa. Oh, Maria, el meu cor defalleix al veure que no es puc procurar ni l'albert ni el descans que ni el més pobre del món se li nega. No goso dir-ho, esposa meva. Només ens queda un recurs. Al venir, he vist fora muralla una cova que els pastors van servir per guardar el ramat. Déu meu, si per sort no hi hagués ningú, allí Déu ens donaria l'abric que els homes no ens han volgut donar. Anem, mon espòs, per tot estarem bé, amb la bona companyia de Senyor. D'on sou? Tot enllà, de darrere d'aquelles muntanyes. I on aneu? Vaig a Belém a empadronar-me. Però com que sóc tan pobre, no he pogut endur ni un bocí de pa. Tan sols porto un paquetet de sal. Si voleu, el podeu tirar a la sopa. Ben bé que vindrà perquè no tenien una cura. Sem! Noi, capita això. És que és sal de molt bona mena. Ai, mare, quina sal ben menuda, si sembla pols. Tanta gana que tenia i ara tinc més son que res. Home, noi, fareu els plats. Mira per què.
Son. Bona sopa. Us la trobo bona? Doncs jo diria que té un gust tot estrany. I saben que té mal gust. Calla, que la Marcela. Veig quin mal gust que té. Jo no vull més. No te va venir això. Què fas, noia, que t'adorms? Oi, això avui no es feia mal gaire per aquí. Tinc una son. Ja comença a fer la festa. Bé, ja em cridareu, perquè em venen unes ganes de fer petar una batalla. Jo també em sento tot endormiscat. I si fos la sal que m'ho escolteu, d'on heu tret aquesta sal? De collita pròpia. És molt bona. Sí, però no tan bona que no n'he pogut tastar ni una cullerada. Mal fet, mal fet. Cap d'unes quantes cullerades ja l'haguessis trobat bona. Vaja, bona nit. Jo també tinc ganes de dormir. I jo no m'adormo pas, i això deu ser perquè no he menjat sopa. Per mi, que aquí hi ha patrimoni. Jo, d'acord, has vist com l'he escopida tota? Aquests dos m'ha fallat. Ui, que Jeremies! O jo somio diria que ve del papa. Això sí que és cosa mai vista. Tot just comença la nit i sembla com si volgués trencar el dia. Sí, que és cosa rara. Au, despertem els companys perquè vegin aquesta meravella. Salve els companys! Crec que t'espertin fins demà. Isabeló, mira quina nit es posa. Ràbia, la terra m'engulleixi! Glòria a Déu a les altures. Bons pastorets, escolteu. I d'alegria enjoieu les vostres ànimes pures. En néixer immemorable, ha nascut el meu infant. I a Senya i el rei més gran, sobresoles i respecte. La naixença celebrem, el Jesuset benvingut. I el nostre cor commogut, l'adorarem amb el peu. Per la nostra redempció, ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria, que ens porta a la salvació. Ho heu sentit? Jo encara tremolo tot. Joan, i molta alegria. A Betlem vam voler anar. Pots venir tu, Rabadà? I esmorzar. Betlem, esmorzarem, i a Jesús adorarem. Ja m'assaneu. Aneu cap al camí, que la calor ja la fondrà. Tu l'estelles encendràs i el camí il·luminaràs. Les telles van massa a punt i el pare anar a la cara. Mireu la nit com és clara, si les estrelles fan llum. perquè s'adormissin com a dropos i manquessin a la venda. I en comptes d'això, se'n desperten els hi ve l'àngel
i els hi diu el què. Jo ben tots d'escapar-me, no rebre la valent. Vergonya em fa confessar-ho. Ai, contra el cel, res no podem. Cus de soca reforcada. Qui ho posa dir davant meu? Massa que et veiem les Proves que no valen res. Vinga, que hem de fer, mana. Ja ho sé jo el que vull fer. Sembla que tot el que faci sortirà malament. Lucifer, sembles un diable que t'hagis passat al cel. Bé, això mai. Doncs com repliques per si fem o si no fem, heu de pensar que ara és l'hora que hem de lluitar amb més valer, perquè l'enemic es mostra més decidit, justament. No sou tots d'aquest criteri? Sí, general, i ho hem de fer! Oh, que preguntes! I quines preguntes que fem? El que heu de fer és escampar-vos pel món per tots els indrets i fer força propaganda contra l'infant de l'Alem. Ho farem a la romana! Us aneu i lluiteu ferm. Amb aquest garç que porten aquest any que s'ho guanyarem. I jo què faré? Tu, escolta, te'n vas a la cort del rei Herodes i allà amb Constància m'entens? Vas infiltrant els més cruels i malèfics pensaments fent-li veure que perilla el seu tron i tot el seu. Faré tal com humanes. Vés-te'n en nom de Déu. Com? Ai! Vés d'aquí! Escolta, i quan arribis a la cort del rei Herodes, em fas una perduda. Fem un dia WhatsApp perquè la mort està molt Jo, per mi, reservaré la feina més arriscada. Me'n vaig al portal de Betlem i cal foc a l'estable per totes quatre parets, perquè dels que hi hagin a dintre ja no se'n parli mai més. No intentis que el sacrilegi, perquè seràs derrotat. Les flames que et avullis contra el sagrat portal no faran més que augmentar-les enfonsets populars. Això encara ho hem de veure i per això ho vull provar. Insensat, la ira et cega i seràs més humiliat. A tot el cap sent curiosa. Que per confusió més gran. D'un orgull a la baixança davant de Jesús infant. Impossible! El món és meu i lluitant t'ho vens encara. Ja ets vençut. La Verge és mare. Ja ha nascut el fill de Déu. Jo entenc aquest Déu, on? Mira! Som l'un a la gola, que no em deixa respirar. Enfonsa't en els abismes, per sempre més, Satanàs! Imaginem que fou la nit més bella, més flamejant. I fa molt temps que algú ensiborna el nostre pit per atiar l'oblit, però retorna cada any aquesta nit. Procurem ser una mica criatures amorosines de la drets foscors i diguem glòria a Déu a les altures amb aquell to que ho deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens pipla dins l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser uns homes de bona voluntat.